Eduard. En la recta final d'aquest acte intervindran el conseller d'Educació i el president del Parlament. En primer lloc parlarà l'honorable senyor Josep Bargalló. Bé, en primer lloc també, després de superar aquesta absoluta mancança de comunicació, que són els focus que t'il·luminen tant que no et deixen veure la gent, un dia serem capaços d'il·luminar els actes públics per poder permetre una interacció entre qui parla i qui escolta. En primer lloc, com no pot ser d'altra manera, toca avui agrair la feina feta a les institucions que han format part de l'Aliança del Projecte Escola 21, als centres educatius que en algunes de les seves 3 fases hi han treballat, el professorat, els ajuntaments, i això ja s'ha reiterat abastament fins ara i és cert. I ho hem d'agrair, i no només hem d'agrair, sinó hem de felicitar a tots els participants, a tota la comunitat educativa que n'ha format part, per l'èxit assolit i per resultats obtinguts. Avui no és ben bé un acte de cloenda del projecte Escola 21, és un acte de cloenda de l'Aliança. Diguem-ne, avui diem en el projecte Escola 21, diem adeu al Fundació La Caixa, que si s'hi vol quedar i posa diners no hi tenim cap inconvenient. Avui diem adeu a la Diputació de Barcelona, i ara ho dic més seriosament, que si s'hi vol quedar i hi posa diners l'esperem amb entusiasme. I avui també diem adeu al Centre de Catalunya, perquè avui és un moment de transició. Avui és, diguem-ne, l'oficialització que el Departament d'Educació entoma el projecte. Com ha dit l'Eduard, ja l'havien tomat en part, perquè en aquell moment la Diputació de Barcelona va abocar diners al projecte i va permetre fer una sèrie de coses a les comarques de la demarcació de la Diputació de Barcelona, com que les altres 3 no ho van fer, i em diu altre, parlarem de les segregacions territorials, que sovint oblidem quan parlem de segregacions. Les 3 altres no ho van fer, va ser el Departament d'Educació a qui als altres territoris va assumir en part la funció de coordinació, d'impuls o d'assumpció de personal que havia fet la Diputació de Barcelona a les comarques de Barcelona i feia l'Ajuntament de Barcelona i el Consorci a la ciutat. Aquest procés de transició és un procés difícil. L'Eduard ha parlat de reptes, ens ha posat... És un procés difícil. Estem parlant de 5.470 centres, 130.000 professionals i 1.500.000 alumnes. Avui refermem el compromís del Departament d'Educació, primera, d'acollir el projecte Escola 21 com a xarxa per a la transformació educativa i de dur arreu del sistema les evidències, els elements concloents, les experiències del projecte. No és fàcil, no serà fàcil, no és fàcil dur a 5.470 centres a la pràctica educativa de 130.000 professionals al dia a dia d'1.500.000 alumnes, un projecte que va néixer amb uns centres molt determinats, que es va estendre a uns altres centres molt determinats des d'una perspectiva de transferència diferent. En tot cas, com ha dit la UNESCO, va dir la UNESCO en el seu informe Repensar l'educació és un bé comú. I a partir d'aquí, a partir que l'informe de la UNESCO Repensar l'educació és un bé comú, aquí ens ha portat a moltes reflexions a tots. És un bé comú, evidentment. És un dret individual, segur. És un deure col·lectiu, també.
és un sistema públic, perquè aquest bé comú, perquè arribi a tothom, només ho pot fer en societats com les nostres a partir d'un sistema públic. És l'única manera de garantir que aquest bé realment és comú. Estem en un procés de transformació educativa, també, de manera paral·lela. Escola Nova 21 ha estat, en l'aliança que avui conclou, un projecte extraordinari de transformació educativa. No ha estat el projecte de transformació educativa. Per sort, per sort. Aniríem molt malament com a sistema educatiu si hagués estat el projecte de transformació educativa. Ha estat un projecte de transformació educativa, amb un gran impuls, amb moltes propostes, amb molts èxits. La xarxa de transformació educativa del Departament d'Educació està formada per molts projectes diferents. La xarxa de competències bàsiques, que porta anys treballant en el país, la xarxa de les escoles rurals, ara la xarxa dels instituts d'escola, xarxes de metodologies específiques. Perquè, a més a més, la riquesa del sistema i la diferència territorial i la diferència social en mateixos territoris fa que, evidentment, les necessitats de transformació educativa siguin diferents en els centres, en els territoris i en els contextos. I, per tant, molt sovint les metodologies d'aquesta transformació educativa siguin diferents. Jo ho he dit més d'una vegada, i algú potser no ho ha entès bé, la innovació educativa no és màrqueting educatiu. Algú ho fa servir. Algú ho fa servir com a màrqueting, però no és màrqueting educatiu. La innovació educativa, la transformació, la renovació, és simplement un instrument de millora, que és el que el sistema ha de fer sempre. Millorar. En alguns moments necessita millorar més ràpidament que d'altres, o en alguns moments la necessitat obliga a millorar més ràpidament que d'altres, o més radicalment que d'altres. I ara estem en un moment en què les nostres escoles es milloren molt radicalment. Molt radicalment. I això té elements molt positius, i en té alguns que ens preocupen. L'elitisme en la millora, per exemple. El llistat de les escoles que milloren més. El que a vegades jo en dic el tour operador de la millora educativa. Perquè tu vas a una escola i diuen volem canviar i anirem a veure i els hi fas el llistat i l'encertes. I recordo una escola de Pobla de Segur que va fer una escola de la Pobla de Segur que em va fer un llistat de centres de l'àrea urbana de Barcelona per anar a veure per millorar l'escola de la Pobla de Segur i vaig dir, m'ha us equivoqueu molt. Són escoles molt bones però no estan a la Pobla de Segur. Són molt bones, però els seus alumnes no són els de la Pobla de Segur. I això és el que hem de fer des del departament. No només donar suport a la innovació, no només treballar per la millora, sinó per ser conscients de la diferència. Perquè el segon element que el departament ha de treballar, i està treballant, és l'equitat. L'equitat. De tots els conceptes. Com a lluita contra la segregació, com a inclusió, també com a territori, també com a autonomia de centre, també com a capacitat de decisió, també com a treball. I en aquest sentit, els últims mesos he visitat més de 350 escoles. Us puc assegurar que totes volen millorar i totes treballen per millorar. No totes en el mateix estadi, no totes de la mateixa manera, però totes. No he trobat cap escola que em digui que no vol millorar. Ni una. Ni he trobat gairebé cap escola que em digués que estava satisfeta d'on havia arribat. He dit gairebé cap. Però no n'he trobat cap que no vulgui millorar, cap. Els he trobat també en moments molt diferents del procés de transformació i canvi, en moments molt diferents. Però no he trobat cap que no vulgui. He dit escola, després parlarem dels instituts, si voleu, però a l'escola ho puc dir taxativament. Aquest procés de millora que el departament ha d'impulsar i se n'ha de fer responsable, perquè ajuntaments, sí, evidentment, famílies, sí,
Però l'autoritat educativa al final és el Departament d'Educació, en el nostre context. Al final és el Departament d'Educació, per tant, és el responsable final de tot el procés. Té en l'equitat l'element més important. Si no treballem per l'equitat no hi ha millora. I l'equitat és molt diversa. L'equitat és necessitats educatives especials i necessitats educatives específiques, entorn socioeconòmic, però també és dintre el centre, també és dintre centres, també és dintre l'escola pública. La FAPAC va presentar no fa massa un estudi sobre finançaments de les escoles públiques. I en aquest estudi hi havia elements d'inequitat. Hi havia elements d'inequitat. No vull dir que en la seva globalitat de l'estudi l'assumeixi com a estudi propi, perquè no ho és. Però el departament també ha fet un estudi similar i dona alguns elements comuns. La inequitat existeix arreu del sistema. Existeix arreu del sistema. Entre l'escola pública i la concertada, dintre l'escola concertada, dintre l'escola pública, dintre barris, dintre comarques, dintre municipis d'una comarca, dintre barris d'un municipi i de vegades entre escoles del mateix barri o del mateix municipi. I aquesta és una feina que hem de fer de manera paral·lela, perquè no millorarem si no trenquem amb l'equitat, si no treballem per l'equitat i aconseguim l'equitat. I no aconseguirem l'equitat si no és a través de processos de millora també. Per tant, són dos elements comuns. La feina, evidentment que és molta, però és una feina necessària. És l'objectiu 2030 de la ONU? Perfecte, genial. Si no ho fos, també ho hauríem de fer. Si no ho fos, també ho hauríem de fer. I en tot cas, avui la directora general n'ha explicat alguns dels instruments que tenim. Avui, en tot cas, el que fem és refermar el compromís del departament d'entomar el projecte, d'entomar la xarxa, d'entomar les xarxes, de treballar amb les escoles i amb la educativa del projecte, d'aportar a la resta del sistema els elements de millora, d'entendre que el sistema és un conjunt de xarxes. Jo sempre, de vegades vas a escoles que et diuen estem a la xarxa tal i et comencen a fer un llistat de xarxes i gairebé et fan el llistat complet de xarxes. Potser no cal. Hem d'aconseguir que totes les escoles del país, aquests 5.470 centres educatius que configuren el sistema educatiu no universitari, estiguin treballant en xarxa. I en dues, si més no. Una metodològica, una de transformació, una de millora, una de canvi i una territorial. Si més no, en aquestes dues. I que aquestes xarxes, a més, nosaltres siguem capaços de posar-les en comunió, de transversar la informació, perquè és la nostra feina també. I per això, en tot cas, el compromís, insisteixo, del departament és entomar-ho, és sentir-se'n responsable, és assumir-ne la responsabilitat i en aquest context de política educativa. I en un context de política educativa que, com també deia l'Eduard, és molt canviant, cert. És molt transformador en ell mateix, cert. Que té molts problemes, cert. Però és la riquesa del sistema. És la riquesa del sistema, és la diversitat. És la complexitat. Si tinguéssim 5.470 centres i no tinguéssim problemes, seria que els centres no estan vius. I acabo com he començat. Moltes gràcies per la feina feta, exigències per continuar fent-la, compromís de suport per continuar fent-la. L'Eduard deia, i que la inspecció estigui al costat, aquí hi ha uns quants inspectors i inspectores, que la inspecció estigui al costat és la nostra responsabilitat i estem treballant i aviat apareixerà un decret d'inspecció nou i un decret d'admissió nou amb allò que un centre pot cobrar o no pot cobrar, públic també, per exemple, hi ha algunes visites de centres, si es pot cobrar el centre que la rep o no les pot cobrar, per exemple. Estem en un sistema públic.
d'escola pública i un decret de concerts, també. En aquest context d'aquesta inspecció, d'aquest de concert, d'aquesta d'admissió, hi haurà instruments nous del que l'Eduard reclamava. Però també hi ha la responsabilitat nostra. I també l'educació, que és un ben comú, només té un objecte i un subjecte, que són els alumnes, l'objecte i el subjecte únic de l'educació, i té un instrument meravellós que és la feina del professorat i dels mestres. I això és la clau fonamental, però com a autoritat educativa el que hem de portar és segurament els recursos, a més, els recursos necessaris, els instruments jurídics necessaris i l'escalf necessari. Gràcies per la feina feta, ens sentim molt responsables d'entomar-la, la farem amb vosaltres, amb alguna de la gent que ha dirigit el projecte que ara està treballant pel Departament d'Educació o en el Departament d'Educació per continuar dirigint el projecte, amb les escoles participants i en tot el sistema educatiu, perquè aquest és l'eina millor que tenim per transformar la nostra societat i l'eina millor que tenim pel futur del nostre país. Moltes gràcies.